dies, ja sabeu, avui tenim... Ara farem un visionat d'un petit vídeo. El paper de presentador, oi? He vingut per fer... Em fa un ball de presentador i el coordinador, el coordinador de batxillerat, el meu amic José Luis, vols presentar tu? No, no, t'ho deixo, però és que el que volia dir és que aquí a la meva dreta tenim una persona molt valenta. Qui és? El Bernat Soler. I per què és valent? I jo us demano un aplaudiment per ell. Per què? Això no t'havia dit, és sorpresa. Això està fet, està organitzat, i ara tu ens ho explicaràs millor, per l'Oficina Antifrau de Catalunya. I aquest ha estat un tema que amb molta gent que hem convidat com ell s'hi feia por. I en canvi ell no. És valent i ha vingut aquí per fer la presentació i és amb nosaltres. I per això et volia agrair que vinguis aquí a l'institut i estiguis amb nosaltres. Doncs molt agraït. Gràcies. Aquí veieu tota una sèrie de gent, ara us els presentaré. Benvinguts a tots. Aquesta activitat que farem avui, que faran ells i que especialment tindrà com a gran objectiu aprendre coses que segurament heu sentit a parlar, però que heu sentit i no hi heu parat a reflexionar, i que es titula amb un nom així, que és l'integritat en l'esport, la integritat, una paraula molt àmplia, i la concretarem. A veure, per aquí va haver-hi aficionat al futbol, no? Sí? Algú va veure el Celta Barça l'altre dia? Qui el va veure? Tu el vas veure? Com et dius tu? Espera, que t'ho posaré un micròfon. Això ja està bé, no? Com et dius? Max. Max, no és el partit. Sí. Molt bé. Què va passar l'últim gol del Celta? Que el va ficar amb la mà. Que el va fer llavors. Tu l'has sentit de manera de disculpes? No. Perquè es poden fer gols amb la mà al futbol, no? No. Com has dit no? Sí, però que no. Ah, vale. Però si no es veu està bé. Clar. Tenim feina, eh? Tenim feina. No, no. Aquí l'edat. I la gala d'edat no es pot fer. I per tant que no hauria de pujar el mandat. Però llavors que se'l va fer. L'hauria d'haver fet, oi? No, bueno, quan acabem aquesta activitat hauries de dir que ja quan es passa és un trampós, eh? És una tèrbia. Ara ja comencem a atendre'l. Molt bé. Ui, perdona, que he fet un... Per cert, qui més és? Algú que sigui molt del Barça? Tu jugues al Barça? Com et dius? Oriol. Tu creus que tenia Messi el teu equip és fer trampes? No. No, aquesta no pot fer trampa, eh? És sort, no? Sí, sí. No, ho dic per allà, quan jugues amb un extraterrestre, dius, això no sé si és vàlid, però en aquest cas s'accepta. Com vas veure el gol de Vázquez? Li va rebotar una mica i després amb la mà. Ah, hi ha altra discussió, si era voluntari o no. Jo crec que l'ha d'acompanyar, perquè si no... Per tant, no valia. No valia. Bé, doncs, hem posat aquest exemple molt bàsic del que va passar aquest dimarts, perquè hi ha aquesta idea, no?, que, si no em veuen, si poso la mà... I al final, el que ha fet aquest jugador és marcar un gol d'una manera que no podia i perjudicar l'altre equip, en aquest cas el Barça, i fins i tot diria una altra cosa, perjudicar l'àrbitre, perquè l'àrbitre, si ho hauria de veure, l'anul·la aquell gol. El que passa és que com que no ho va veure, perquè el jugador va fer d'una forma molt hàbil, doncs aquell àrbitre ara avui té un problema, perquè a mi m'han fet trampes i m'han enganyat, i per tant jo he quedat també malament. Bé, de tot això en parlarem avui, d'això, no parlarem del Barça, no parlarem del partit de l'altre dia, però té a veure amb tot això que comentem avui. I ara, si us sembla, us presento el senyor Òscar Roca, ell és el director de prevenció de l'Oficina Antifrau, que deu ser un càrrec i un nom que sona molt misteriós, però jo crec que ara ens posaràs fàcil i ens explicaràs exactament per què estàs aquí avui. Endavant. Gràcies, Bernat. Gràcies a tots per estar aquí, per col·laborar amb el que avui us volem explicar. Jo us haig de dir que aquest matí, quan veníem cap aquí i sabíem que teníem aquesta sessió, ho he explicat i li he demanat al pare al meu fill que té la vostra, que té 16 anys. I li he donat a llegir una mica quina va dir-ho, el que volia explicar.
mica, perquè nosaltres com a oficina normalment no estem acostumats a adreçar-nos a joves com vosaltres. Ho fem, ens adreçem a institucions públiques, a adults, etc. I quan s'ha llegit el que havia pensat dir, m'ha dit, em sembla bé, però això ja diu a la quarta línia i ja m'he obrit. Espero no avorrir-vos, jo diré només quatre coses per situar-vos i perquè intenteu comprendre què és el que ens proposem amb això. Quan jo tenia, diguem, la vostra edat, o sigui, quan jo tenia l'edat per seure'm com esteu vosaltres aquí, era, fixeu-vos, l'any 1981. Ja que sap temps, llavors, el 1981. El 1981, perquè són una idea, no existia, o almenys no coneixíem, que era internet. Ni tan sols hi havia telèfons mòbils. I jo no dic, evidentment, els smartphones, que avui tots manegueu amb la tonalitat més normal. L'any 81, per exemple, va haver-hi un intent d'aixecament militar. Allò sí que va ser un intent de cop d'estat de veritat. També es va aprovar per primera vegada la llei que permetia a la gent divorciar-se. L'any 1991, avui és una cosa que assumim tots com normal, però va ser llavors. I finalment, naturalment, també l'any 81, parlar d'oficines antifrau i de coses com aquestes, doncs no tenia sentit perquè les prioritats a la societat, a la nostra vida, eren molt diferents. Per tant, vosaltres avui, amb aquest han canviat molt les coses. Jo crec que els temps són molt diferents, amb algunes coses, amb moltes són molt millors, us ha tocat viure temps molt millors, però també els temps actuals tenen la seva complexitat. També les coses, en alguns aspectes, se us compliquen a vosaltres. Les possibilitats que avui donen les tecnologies de la comunicació són enormes, però fan que també aquesta informació que rebeu per totes bandes faci que les coses siguin més diferents. El salt des dels anys 80 és enorme en aquest sentit. I aquesta complexitat que us pot viure també fa que quan hagueu de decidir, quan hagueu de fer tries, no ho tingueu tan fàcil. Mireu, nosaltres diem que actuar èticament és fer allò que és correcte quan sabem que ningú no ens està mirant. Si ens estan mirant, potser no tenen tanta gràcia, evidentment. Això és el que entenem per actuar èticament. I naturalment tots nosaltres, tenim els coneixements, les habilitats i la capacitat d'actuar correctament quan toca. Normalment és fàcil saber, davant d'una determinada situació, quan hem d'actuar en un sentit o en un altre. A vegades és molt fàcil. Imaginem que vosaltres teniu l'experiència d'un professor que el descuit es deixa l'examen, el document amb les proves de la pregunta de l'examen que tindreu l'endemà. Evidentment, la resposta sobre què s'ha de fer o no s'ha de fer en aquest cas, segur que tots la tenim clara. Però en altres casos no és tan fàcil. No és tan fàcil perquè la situació pot ser més complicada, perquè estem en un grup i la pressió del grup ens pot conduir a altres coses, perquè els exemples que hem rebut de la gent que respectem, de la gent a la que li tenim respecte, doncs pot ser inequívoc o no tan clar, o senzillament perquè volem prioritzar els nostres interessos o els nostres resultats de manera immediata. La idea seria que en aquests casos l'activitat que avui volem treballar amb vosaltres, que veureu que és passar un vídeo, doncs il·lustraria una situació de complexitat, una situació que ens ajudi a fer reflexionar com i a veure com a vegades no és tan fàcil decidir com actuar, què és el bo o què no és el bo, perquè tot té matisos, no és ni blanc ni negre, sempre la vida és més complicada. A l'oficina ens ocupa, l'oficina antifrau ens ocupa i ens preocupa, diem el que diem és prevenir la corrupció. Què vol dir? Que fer coses per evitar que els actes dolents o corruptes s'arribin a produir. I pensem, naturalment, que no hi ha millor manera que això començar-ho a treballar des d'una edat jove, com sou vosaltres, que comencem a pensar en coses que normalment no hi pensem. Vosaltres sou el futur de la societat.
I la idea seria que això que estem fent avui aquí, que teniu doncs la sort, tots tenim la sort perquè de poder fer aquesta activitat avui aquí, doncs la idea seria que la puguem després treballar amb tots els instituts i les altres escoles de la resta de Catalunya. La idea seria, volem donar-vos eines, volem donar eines també als vostres mestres perquè us facin, d'alguna manera us ajudin a millorar la vostra capacitat de reflexió, d'identificar situacions que potser no són tan clares i que en definitiva que quan hagueu de prendre decisions, quan hagueu de fer tries, doncs ho feu sempre tenint, diguem-ne, respecte i consideració per l'impacte que aquestes decisions poden tenir en els altres. Això és bàsicament diguéssim un comportament ètic o un comportament íntegre. Doncs per part meva, Arnau, és el que volia dir. Molt bé, Òscar, gràcies. Òscar, l'activitat principal s'ha de veure un vídeo, de fet el veurem. Abans, però, que estem en un institut i com ha explicat Òscar, això segurament després es farà a altres centres. Tenim també el representant del Departament d'Ensenyament, en aquest cas l'Aleix Gavarró, que és subdirector de General d'Ordenació Curricular de la Generalitat de Catalunya. Però a tu et coneixem perquè aquí eres el director fins fa 4 dies, no? Ai, sí, necessitem el micròfon, però... Vale, de fet, te se't sentia. No, escolteu, primer que estic encantat de tornar-vos a veure. El problema és que, clar, jo recordava que éreu així, que els nois no s'afaitaven, que les noies, doncs, duien el cabell més curt, coses d'aquestes, i 2 anys donen per moltíssim, eh? Afortunadament, i per bé, eh? Tot plegat, estic molt content de retrobar-vos i espero que anem fent-ho. A l'Arnau l'estimo més que els altres, disculpa, però és que el vaig tenir classe i va ser una alumna molt bé. No, no, ho dic de veritat, sense ironia. Ara de veritat. Ara em toca un altre rol. Ara ja no soc el director d'aquí ni un profe d'aquí, sinó que ara, ja ho sabeu, estic a la Generalitat i en tant que estic a la Generalitat em toca coordinar alguns dels programes que tirem endavant, no pel Montserrat, sinó per tots els instituts o per tots els centres públics i concertats, és a dir, per tot el sistema educatiu de Catalunya. Quan vam venir de l'oficina antifrau a presentar-nos aquest programa, que una mica vam venir també, i és que amb l'equip, perquè una de les responsables era mare d'aquí i aquestes coses que passen, que això també va bé, no perjudica a ningú, perquè ho hauríem de començar, però en tot cas el que vull dir és que ens va semblar molt bé, ens va semblar una iniciativa molt interessant, que enllaça molt amb d'altres iniciatives que ja estem fent, per exemple, ja fa temps que estem treballant amb l'Agència Tributària de Catalunya per evitar també el frau o conscienciar ja una mica la gent amb els fraus econòmics, els fraus que tenen a veure amb els impostos, amb els diners i tot plegat. Vosaltres també pagueu impostos i per tant també és interessant. Cada vegada que compreu un xiclet o un croissant esteu pagant un 20% d'IVA, esteu pagant impostos, encara que no feu la declaració. Però vaja, una mica en aquest context havíem col·laborat amb aquest sector i ens va semblar molt interessant entendre el frau en un sentit més ampli. El frau no és només allà on hi ha diners, sinó que, com explicava l'Òscar, es produeix frau sempre que hi ha una actuació deliberada que comporta perjudici cap a algú. I això és una cosa que malauradament passa i que fins a cert punt i en determinats àmbits no està tan mal vist. I això ens neguiteja molt. Ens neguiteja perquè quan hi ha gent perjudicada, doncs aquí estem creant un mal, i aquest mal que creem, doncs de vegades és fàcil de reparar-lo i de vegades no és gens fàcil i crea conseqüències importants. La manera de treballar que també volem que s'implanti en els instituts és que determinats coneixements, determinades actituds, determinades maneres de fer, és el que volem al final és que els coneixements serveixin per fer coses, que sigueu competents, sigueu capaços de fer coses, moltes coses i amb criteri a partir d'allò que us explico dels centres, però el que volem és que hi ha determinats àmbits d'aquests que no són d'una matèria, són de tothom. Potser sí que es treballen més a tutoria, potser sí que es treballen més a valors, potser sí que es treballen més amb un professor que està més conscienciat, però són responsabilitat de tots els alumnes i de tot el professorat que hi participa.
I com que és una tasca molt complexa, ens va molt bé que agents externs del Departament d'Ensenyament, l'oficina antifrau en aquest cas, ens doni un cop de mà plantejant-nos neguits i plantejant-nos problemes. No és una mania ni de l'oficina antifrau ni del Departament. Tot això ve també d'unes directrius de tots aquells països del nostre entorn, l'OCDE, que veuen que cal incidir per evitar determinades actituds o determinats comportaments que són perjudicials pel conjunt de la societat. Com us deia l'Òscar, també hem d'entendre-ho a nivell individual i col·lectiu, és a dir, què faig jo, què no he de fer jo, en què m'he d'esforçar jo per evitar que passin aquestes activitats, però d'altra banda també col·lectiu. Això també és molt important, i sobretot amb aquestes edats en què estan xulant en grup i fer coses en comunitat, no? És a dir, no deixar-nos portar per determinades inèrcies de grup, i en tot cas generar nosaltres les inèrcies que creiem que són les correctes en tot plegat. No us vull dir gran cosa més, perquè ja us ho han dit, i no vull repetir-me, sinó que em fa il·lusió que comenci el debat i ser-hi i tornar a participar en una activitat de l'Institut Montserrat que, de veritat, que a vegades ho enyora. Moltes gràcies. De seguida ja començarem l'activitat. Jo, Joan Lluís, m'agradaria poder fer una petita enquesta aquí a mà alçada. De tots vosaltres, quants feu esport de forma més o menys organitzada, jugant en algun equip o per no estar federats? Les velles que feu? Volei. Molt bé. I per aquí darrere què? Quin altre esport? Per aquí? Futbol? Allà darrere? Dansa. Dansa. Molt bé. Bàsquet, eh? Bàsquet també. Molt bé. Tu? Futbol. Molt bé. Per tant, hi ha molta activitat esportiva, per tant, crec que serà molt interessant el que veurà a continuació, que si et sembla podem ja començar a presentar. Sí, ara començarem, però en nom de l'Institut Montserrat simplement volia comentar que la seva directora no és present, volia estar aquí present, perquè ara és una època que té reunions al Departament d'Ensenyament i li ha estat impossible no anar al Departament d'Ensenyament a aquesta reunió. I per una altra banda, el fil del que ha dit l'Eix és dir que quan ens vam proposar la possibilitat de fer aquest debat vam veure que encaixava perfectament amb una política que hem encetat aquest any, en el sentit que estem immersos en allò que sembla que és corrupció, trampa, frau. Però el nostre discurs cap a vosaltres sempre ha estat que és fals, que sembla que és la gran majoria, però la gran majoria som nosaltres, que som els no corruptes, els no fraudulents. I és per això que als grups de batxillerat aquest any hem començat xerrades que ha vingut de l'Agència Tributària per explicar i educar en la necessitat de pagar impostos. I quan després ens van oferir aquesta possibilitat, ho vam veure perfecte. Perquè l'oficina antifrau i l'Agència Tributària són els dos eixos que simplement ens ensenyaran a tothom que la gran majoria no fem trampes. I l'exemple sou vosaltres, que sou gent honrada, honesta i que no feu trampes. I per això podem començar amb el vídeo. Nois, la temporada s'ha acabat. Recordeu el que us vaig dir el primer dia? Us vaig dir que si ens esforçàvem en cada entrenament i ens deixàvem la pell en cada partit, pujaríem. Us vaig dir que ho podíem aconseguir. Que si anàvem tots a una, si érem un equip i jugàvem com un equip, guanyaríem. I hem guanyat. Però no pujarem. Aquest any, no. Perquè hi ha coses de les que no hem parlat. No us vaig dir que fora d'aquest vestidor hi ha gent que escull no jugar net. Gent que no dona prou valor a l'esforç i a la feina ben feta.
mal. La vas a estar, mira. Se está arreglant, jo, fot per coi. Albi! La mare! Tongo! Ens han robat l'ascens. Que hi ha normes, però també hi ha qui està disposat a trencar-les sense tenir en compte a qui pot perjudicar. Ho sento. Sento no haver-vos preparat per això. Us he fallat. És a dir, tan sols respectar les normes del joc, que són intentar fer gols, no? Si no passaven del mig camp, doncs no podien fer-ho. I d'aquesta manera van perjudicar a un tercer. És una manera d'adulterar la competició, de fer trampes, de no jugar net, i per això es planta cara al joc brut. Això és el que he entès, professor. Sí. I la resta, què? Què ho he entès? Digues, digues, veu alta. El mateix, què vol dir el mateix? Què és això? Doncs això que els anys que ja impacten per deixar el tercer fora, que no va ser una cosa. Algú de vosaltres ha viscut alguna història similar? Sí. Sí? Qui ha dit que sí? Tu, Sergi? Sí? Bueno, David, i després... No, jo ets dels penaltes que el Bernat sabeu que serà. Jo, bueno, tinc la fortuna que vaig assistir al Girona Saragossa, que va permetre al Girona ascendir a primera divisió, però s'ha de reconèixer que aquell partit estava apartat perquè el Saragossa tenia que empatar i el Girona també. Per el Saragossa salvar-se i el Girona pujar. I aleshores, clar, feia vergonya, però també s'ha dit que feia un any el Betis i l'Esporting de Gijona havien pactat deixar-se guanyar, si es va dir el mateix sempre. Fins i tot en futbol professional. A veure què ens diu el Sergi, però a mi m'ha quedat la copla aquest, que és el mateix sempre. És cert que sempre fem trampes? És cert que pel que diu en David, fer trampes és una cosa normal, i quan és el mateix sempre, doncs no passa res. D'això anirem parlant. Vinga, Sergi, què ens dius ara? Jo ho vaig viure, jo estava jugant un partit i van tindre un resultat, llavors eren segons, i el primer tenia que perdre per nosaltres poder quedar com a segons millors i fer promoció, per posar primera. Llavors, el que era tercer vaig a jugadors de juvenil, i va estar pactat amb l'àrbitre, perquè tercer vaig a jugadors de juvenil, ser nosaltres cadets, i teòricament és il·legal, va ser la categoria superior per jugar contra el primer i guanyar-lo. Llavors, vam pactar amb l'àrbitre i tot, i nosaltres ens vam quedar sense poder fer promoció i a segona. Clar, com a primer segon de tots els grups, saps? I ens vam denunciar la federació i tot, i van arxivar el cas. Un altre tema. Ho vam denunciar a la federació i van arxivar el cas. Arxivar. Una paraula que igual també anem esperant temps, temps i temps fins que arriba l'arxiu. Vinga, més testimonis.
Noies, vòlei. Què passa? Perquè només està parlant de futbol. Sí? No, teniu? Com penseu que se senten els nanos aquests del vídeo o amb l'experiència del Sergi abans quan veuen que ells s'han esforçat al màxim, han aconseguit guanyar el partit i per culpa de l'empat de l'altre ho han perdut tot? Com penseu que se senten? Com us sentiríeu vosaltres? Noies, vinga, com us sentiríeu vosaltres? Malament, per dir. Per què? Per què creus? Malament. Perquè si és normal, com deien abans, doncs ja per què jugar? Ja ho esperàvem, no? Que els altres empatessin, perquè això és el normal. O no? Va, que em diuen malament per aquí? Ho has de dir perquè tothom et senti. Vinga, malament. Perquè el que diu la teva samarreta ets la pera. O sigui, si ho és, demostra-ho aquí. Perquè si tu t'es pots esmorir per culpa d'uns altres que han pactat això, no sé, no hi ha res. Més noies. Oh, vinga, oxigen. Per aquí, oxigen. Vinga. Sí, realment, com si li va treure és a la que s'ha deixat la pell i ha quedat en l'alt. Si realment aquests equips han pactat, si sents que tot l'esforç que has fet i tot, no ha valgut la pena, llavors. No et sents com per tu fet això, perquè m'he esforçat. Ara farem una petita obra de teatre entre nosaltres. Vosaltres sou l'equip que ha empatat. I vosaltres sou l'equip que heu donat tot i us heu quedat sense pujar de categoria. I ara pregunto als que heu empatat. Per què ho heu fet? Per què heu empatat? Ara, justifiqueu. Per què heu empatat? O per què us estan acusant que ha estat un empat trampa? És cert o no? Sí o no? No ho sé, vosaltres ho heu fet. Si no ha estat trampa, podeu justificar perquè no ha estat trampa? Penseu que ha estat trampa? Sí? Alhora, per què? Vinga. Allà. Pau. Vinga. Per què? Per què penses que... Mira les cares d'aquests nois i noies. Estan vergonyosos que dos equips que podran pujar a categoria no hagin passat a mig camp ni una vegada en jugar partit. Sí, pujareu de categoria, però realment a la vida jo crec que heu gastat, eh? Perquè realment el que heu fet és no xutar ni una vegada a porta. Ni una vegada a porta. No sé exactament per què seguiu el futbol. És cert això que ha dit? Que... Sí, digues, espera, el micro. És cert perquè us estan dient tramposos. És el nostre benefici, si aquests equips ens haguessin fet sobres, mira. És una competició, qui el millor es queda. En un moment, jo... És que no sé si m'ho faran molt bé per com hem fet, perquè jo no entenc això. Però, no sé, el que he entès és que si ens fa bé els dos, que ens ho va dir molt petat, doncs mira, els altres, no sé, no és culpa meva. Ho sento, però no és culpa meva. No, m'estic posant en el paper. Exacte, no, molt bé. Sí. Podria ser per tres motius diferents. Una, perquè el vostre entrenador us ha dit, mira, si feu això, l'any que ve, si ens passa, els altres ens ajudaran. Dos, perquè els acusaran per als diners. I tres, perquè l'entrenador, o qui sigui, us ha dit, mira, si dieu qualsevol cosa de tot això, tu ja no jugues l'any que ve. Dic jo, les tres possibilitats, o quina altra podria ser perquè fessin una trampa tan gran? Perquè sou molt amics de l'altre equip. No ho sé, però aquí... Vinga, què ens dius? Jo estic amb la Paula en aquest sentit. Ara que ho pots fer per trobar benefici, però teòricament tot l'esport és per passar-s'ho bé i per competir, però no competir fora de lo legal, entre cometes. O sigui, has de fer, has de donar el màxim per després sentir-te bé amb tu mateix. Bé, també és una cosa de principis. O sigui, ho pots fer per trobar benefici, però
saps? Però vosaltres no us fau la cara vergonya haver empatat d'aquesta manera? No? Però, que aquí em diuen que no. No, no, per què no? És això, és el nostre benefici. A veure si ho corren més. Oh, a veure si ho corrat. Tu t'ho has corrat ara, vosaltres, si us heu corrat ara. Estem a primera. A veure, què dius? Que són més llestos. Qui? Quin és bon. Ah. És una tàctica. Estem a primera. Però que tècnicament jo em sentiria malament fent-ho, però... No, no. Perquè, o sigui, jo no em semblaria bé fer-ho, però jo què sé, si l'equip vol, ho podem pactar. L'equip vol. O sigui, tu no estàs d'acord, però l'equip, qui és l'equip? La pressió, no? La pressió no va de futbol i no sé com va. S'arriba un consens. Qui? Un consens? De moment tenim un que no estava molt a favor. El consens ja no existeix. Igual no existia. Igual no s'hi podien preguntar, però crec que per aquí algú jugava a futbol. Però si això et passés al teu equip i els teus companys diguessin que va, anem a empatar aquest partit, que ens sortim beneficiats, tu què faries? Sincerament, jo acabaria d'aquí. O sigui, si la majoria... Independentment del que tu pensessis. Si tu penses que no està bé, ho faries igualment. Et tapo perquè no et coneguin i puguin respondre. Sí, sí. Disfuncionem la veritat. Exacte, veus, sortirà. Escolta, no surt. I les fixarà. Tranquil. Que jo crec... És que Roger no m'ha dit. Jo crec que tota la societat funciona per l'opinió de la majoria. O sigui, no, sí, és que... O sigui, si 10 persones volen passejar amb xocolata i una no vol amb xocolata, doncs el passeig es farà amb xocolata, no? No, però si no se'n fem aquella dit que em vaig. O sigui, què vols parlar? Si tot l'equip diu d'empatar el partit, però tu no vols, doncs bueno, doncs ja no, perquè abans van els principis que... Sí, per això te'n vas i ja s'apanyaran ells. Sí, sembla ser que la fi justifica els mitjans, no? Eh? Ah, però estem a primera, dius. Vosaltres que ho heu empatat, qui us ha pressionat per l'empat? Suposo que l'entrenador o el coordinador del club, no? Entrenador o el directiu de l'equip. I per què penseu que us ha pressionat? Quins beneficis poden treure? Perquè fixeu-vos que no estem en una lliga que ens juguem milions i milions d'euros. Estem a la nostra... vostra edat. La meva ja és el quaternari, a la vostra edat. O sigui que la filla aconseguir pujar s'ho mereix pel missatge que us està donant? Què és? Pel missatge... Espera't, aquí el micro. Aquesta veu tan maca s'ha de sentir el micro. Va. Que si puges fent trampa, no... a la temporada següent tornes a baixar. Si no has pujat perquè ets un bon equip, baixaràs. Però igual només, no ho sé, però igual només aquest any, pel fet d'haver pujat, has obtingut uns sponsors, uns diners, que han valgut la pena, entre cometes. Però, insisteixo, penseu que aquest directiu, aquest entrenador, el missatge que us ha donat a vosaltres, gent jove, que sou el futur de la nostra societat d'avui en dia, és el més correcte? Penseu que ensenyar-vos a fer aquesta trampa quan estigueu treballant a la vostra feina, aquest és el missatge que s'ha de transmetre? Exacte. Molt bona pregunta. Ai. Tu fes el paper que vulguis. I dius, ara ets tu, va. Val, doncs, si el bé és el legal, i el legal... No, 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 no
si no, jo pel que sempre diuen a la tele, si tots parlem a l'hora no se sent res. No sé si és veritat o no, però fem-ho. Va. A veure, ha de saber que dins del marc legal, no pot ser que tu guanyis, tu no passis de la divisió per un partit que ha fet una cosa que està malament, que és il·legal. Però per aquí una companya teva diu, ara entrem en un debat impossible. A veure. Perquè han dit que és... Oh, s'ha de sentir. Mira, la Nagore t'aguanta el micro. Aguanta el micro i ella parla. No? Doncs el Sisian, mentre et penses el que vols dir. Vinga, Sisian. Doncs jo el que volia dir és que aquest entrenador, sí, potser les raons és que en posar divisió més persones d'entrar als instituts diuen, aquest equip és bo, a més amb el pròxim equip creatiu i més persones. Però sí, també al fer això els estàs ensenyant a la gent de l'equip que hem fet trampes i hem sortit guanyant, però no ens han pillat. I els diuen, si fem trampes i no els pillen, és bo. O sigui, estem obtenint beneficis i no ens estan pillant. Llavors, en un futur, potser ells fan trampes també. Perquè els estan ensenyant que els fer trampes estan guanyant més del que podrien. Però ja teníem el Pau, que l'alumne repetia aquell al fons, que era el que sempre sap, el que sempre parla, el que sempre fica la mà. Pau, fantàstic, ha posat l'equip, no vosaltres individualment. Per tant, el que passa, quan hem canviat la categoria, és que alguns dels que han aconseguit l'ascens mal farem aquí, justament, que eren bons per la categoria, la segona, no la primera. I aquests forats són creant amb gent que ve d'altres equips. Si seguiu en el rol de que heu fet trampes, us trobaràs com a ell, bueno, heu estat molt laxes dins de la realitat, però heu estat molt laxes i heu fet aquest truc de no jugar. Doncs podeu provar que l'any següent teniu gent d'aquest equip que ve a jugar al vostre equip. I l'heu de mirar la cara perquè és un company d'equip. I al mateix temps us pot trobar que gent de vosaltres ha de venir a jugar en aquest equip a segona, l'any que ve. I haurà d'explicar el que ha fet. És a dir, no ho he fet, ha funcionat i me n'oblido, sinó que les coses queden. Les coses queden. Una mica, pregunta per ells, però també per vosaltres. No són tan còmodes. Hem guanyat i ja està, no? Ara ho m'han dit el paper, és per tothom, no? Quan has fet una cosa que tu no estaves massa convençut de si era d'alguna manera. Correcte, o estàs totalment convençut, però és que ho han dit els altres, que són sempre els altres. Quan tu l'any següent, o més d'hora que tard, has d'acabar donant la cara, et trobes en una situació que no la pots esquivar, que li has d'aguantar la mirada a una altra persona, com actuaríeu en aquest cas? Haurà valgut la pena? No haurà valgut la pena? Què penseu? La pregunta és que els dos equips, eh? Arribarem a més un jornal. Fes la pregunta un altre cop, que és... Arribi bé. Un cop heu acceptat el que és la majoria, perquè és democràcia, perquè els altres volien i no, el que sigui, perquè heu callat, hi ha tot un sector que senzillament perquè heu callat sou còmplices, també, en aquest sentit, perquè heu participat, no us heu plantat dient que és una estiesa. La vida segueix, la vida no s'acaba en un moment, afortunadament, us queda moltíssima vida per davant. I després haureu de trobar aquestes persones que us heu afectat, més d'hora que tard us el trobareu en un equip fins i tot jugant amb vosaltres i els haureu de mirar la cara. Llavors, què? Quina és l'acció que faríeu quan els haureu de trobar cara a cara? No necessàriament un contra 25, no. Potser al revés, dos que van a jugar a l'equip aquell que han de ser a segona. Llavors, què? Quina serà la vostra reacció, llavors? Vinga, molt bé, gràcies. Ara recordeu, vosaltres heu empatat i ara no va. Primer de tot, jo vull dir que si passés això, jo si passés això decidiria no jugar a partir d'aquí, però primer de tot
no van dir aquell equip que deixa de segona, ètimament vull dir, no, per què? Per què? Vull dir, això que has fet el Budolent, ara, com allà, per tornar a batir, no, no em falta. Però, a veure, jo se pregunto al sector teòricament fraudulent. Ara heu anat a aquest equip i us pregunten per què em vas fer això la temporada passada? Quina és la resposta? Per què? Per què? Ah, però... Per què? També depèn de quin motiu ara estàs jugant amb els altres, perquè potser i hem donat per suposat que és que ja no t'han agafat d'inici ni t'han fet fora. Però potser has sigut tu que he decidit anar amb els altres perquè penses que és un equip com més just, diguéssim. I no t'ha semblat bé el que ha fet el teu equip. Un punt de vista molt interessant. Jo deixo l'equip trampós per anar-me amb l'equip honest. Un aplaudiment. Un aplaudiment. Un aplaudiment. Aquest punt de vista jo crec que es mereix la cosa. Però hi ha una altra resposta. Per què? Per què vas fer trampa? Et pregunta. Per què vas fer trampa i ara estàs amb nosaltres? Perquè em van obligar, jo hi sé. Perquè l'entrenador ens va dir que si fèiem trampes, doncs teníem, no sé, beneficis. Sí. Sí? Què en penseu d'aquest entrenador? No canviem. Què en penseu d'aquest entrenador? Què en penseu? Digue'm, què en penses de l'entrenador? Que vol guanyar. És el que vol, no? Vull dir, en el moment el que penses no en el que farà això, sinó en els beneficis que s'han donat l'instant. Si després s'ha d'enfrontar, és... ja s'ho trobarà, però que molta gent, i vull dir, en tota la història de l'humanitat, la història de l'evolució, quan fas accions no ho fas pensant en què t'ajudaràs, ho fas per la teva pròpia supervivència d'alguna manera, o sigui, és això, no sé. O sigui que, com a professional de la seva feina, com a professional, què en penses de l'entrenador aquest? Que s'ha obligat a fer trampa. Què en penses de l'entrenador, que és la seva feina professional? No sé. A veure si ell està fent la seva feina com a entrenador perquè el que li demanaran els seus directors de l'equip serà que guanyi la Lliga, però la seva persona no està gaire bé. Però fixeu-vos que ja estem passant les responsabilitats. Però un entrenador només ha de treballar per guanyar partits, per guanyar competicions, o un entrenador ha de fer més coses, ha d'ensenyar més coses, sobretot un entrenador en categories inferiors, amb nois joves. Què creieu? Un entrenador simplement un senyor que està contractat o que treballa per aconseguir resultats, o ha d'ensenyar alguna cosa més? Veniu a l'escola o a l'institut per aprendre a fer, ja no sé, no sé què fa estudiar la mà, que és estudiar quart d'ESO, per exemple. Derivades, o passada de refer, o hi ha alguna altra cosa més, que quan sortiu d'aquí us endureu. Què? Perquè si no, no et sentim. Tècnicament, un entrenador, el seu treball és ensenyar les seves bases de futbol, que és per a vos entrenador. És que t'instrueix en el món del futbol. Qui t'ensenyarà els passes de patir, com fer un passe, com rebre, controlar, fer passes a la baix. Això del futbol i també com a persona. També t'ensenyarà quins valors són els del futbol i quins són els que t'ha portat, si vols arribar, si vols aspirar més a l'any. Hi havia un entrenador d'un equip del Barça, el Davins, que van jugar un partit contra l'Espanyol. I un jugador espanyol es va lesionar i es va quedar a terra. I els jugadors del Barça que eren nens, en la Vins, els va ser igual, van avançar i van marcar un gol. Segur que va fer l'entrenador del Barça, el del Barça que escrivia marcar el gol, va obligar els seus jugadors a deixar-se fer un gol, perquè s'havien aprofitat d'una situació
antiesportiva, que ho deia que l'altre equip tenia un jugador menys, però un jugador que estava lesionat. I aquest entrenador, que fa els jugadors del 12 anys, això fa un gol a l'Espanyol. Barça i Espanyol, en les categories de badins infantils, és la màxima rivalitat, perquè no hi ha Barça-Madrid. I, per tant, estem parlant com si el Barça dels grans es deixés fer un gol contra el Madrid. Aquest entrenador li van donar molts premis, de FIFA fins i tot, no? Perquè va donar una lliçó de fair play esportivet i d'aquesta paraula que tant de moda estava, que és això dels valors, no? I jo crec que aquests nens, que avui en dia potser ja deuen tenir la vostra edat, estic segur que aquella lliçó és de les que més van aprendre la seva formació com a futbolistes molt joves, no? Per tant, jo crec que un entrenador, a part d'ensenyar a fer bé el passe, també té aquesta altra part, no? I no és precisament ensenyar ara si pots fer trampes i no et veuen, doncs la faig. Per tant, hem dit, l'entrenador de l'equip o dels equips que pacten empatar, jo crec que no som entrenadors bons, perquè obliden una part molt important i que és l'arrel dels valors en l'esport, no? Jo fa anys recordo, jo no soc un fan de futbol, jo no soc un futbolero, però en canvi guardo la imatge d'un entrenador professional, Henkes, que en un partit va veure que entre el públic hi havia una bandera feixista. Com que dic? Sí, Gus Hiddink. I aleshores es veu que la legislació, ho sabeu millor, diu que prohibeix qualsevol simbologia que pugui fomentar la violència. Era una bandera nazi, una esvàstica. I va dir que el seu equip no jugava si no retiraven aquella bandera. S'han de tenir molts nassos. Estem parlant de futbol professional. No sé si era la lliga aquí o era Holanda. Era el camp de València. El camp de València. I jo, que no soc futbolero, tinc aquella imatge. Aquell missatge d'aquell entrenador té un entrenador honest. En el meu cas, fa que jo no me'n recordo de com el David ens parlava de l'empat aquest o l'altre, però en canvi me'n recordo d'aquella imatge de l'honestedat. És que hi ha una cosa que a vegades es confon el ser bona persona amb ser perdiu, no? I aquests entrenadors que sí, que van deixar-se fer un gol, però al final el seu equip no va guanyar. I llavors hi ha un exemple molt clar. El millor jugador del món és el Messi. El Messi és un jugador que mai fingeix, que mai estira perquè l'altre piqui un penal, que mai protesta, si no és que està molt enfadat, que tot es passa. I no és un perdillo, no? En canvi, és un jugador que no fa mai teatre ni fa cap tipus d'activitat o actuació que podríem considerar antiesportiva. Per tant, jo crec que és compatible ser un bon esportista tècnicament, competitivament, i combinar-ho amb valors i amb un exemple en coses que són bàsiques per qualsevol persona. Jo, mirant amb això, també també recordo el cas d'un jugador del Barça, l'Eto, fa 8 o 10 anys, jo no me'n recordo quants anys fa, l'època del Guardiola, que en un camp va haver d'escoltar uns insults que no tenia per què escoltar de cap manera i va dir, jo aquí no jugo. I aquí va prendre una decisió individual, que els companys de l'any va, vinga, va, que ja et passarà i tal. I va dir, jo no jugo, no tinc per què sentir aquestes coses. I enllaçant també una mica amb tot això, jo també volia treure un altre tema, que és que deia, no, és que d'aquesta manera guanyem pactant un empat. Guanyant el partit aquell també guanyàvem. Vull dir, hi ha maneres d'assolir l'objectiu sense fer trampa. És guanyant, esforçant-te, currant-ho, suant. I dient, i si no, mala sort. Perquè és això, no? Vull dir, l'equip aquell que pacta l'empat i que si no empata, si perd, doncs no puja i no sé què. Escolta, surt i corre més que l'altre. Perquè parlem de futbol, no? Per això jo crec que és aplicable en molts àmbits, no? Sempre hi ha una via per aconseguir allò que vols sense fer trampa. Aprofitem el que acaba de dir l'Aleix per fer un petit salt. I hem estat parlant de futbol, portem pràcticament 3/4 d'hora a parlar de futbol, fer un petit salt, i fora dels esports. I a l'escola, i entre vosaltres, feu trampes? No feu trampes? I si en feu trampes, quines? Xuletes. No.
no es tendrá en cuenta. Eso no lo veuen los profes. O sea que... No, no, no lo veuen. Que jo crec que tot arreu tens la manera de fer trampes. A l'institut es pot fer amb xuletes en els exàmens i això t'ajuda a provar, o ja a la vida, jo que sé, hi ha moltes maneres de fer trampes, però no, això no vol dir que sigui la manera adequada de fer-ho. Quina repercussió té el fer xuletes i que tu aprovis al col·lectiu? Si és que en té, perquè si no té... Com mil, no? Si no em pillen... La pregunta era, quina repercussió té el que tu facis xuletes per aprovar respecte als teus companys? Perquè si no et pillen, cap. Que realment t'enganyes a tu mateix. Perquè, o sigui, al fer xuletes estàs com mostrant que tens un nivell que en realitat no tens. Llavors, a l'hora després, quan et demanin treballs, diuen, més la teva nota, no sé què, a mitjana. I després et demanen fer coses que realment no sabràs fer, perquè en aquell moment hauràs utilitzat fer xuletes. I les vas fer amb xuletes, no... perquè pot ser que tu et facis xuletes, però per sempre el fet que, o sigui, jo per exemple, jo no costava fer-me xuletes perquè sempre em pillen, però... No les fas perquè em pillen, no perquè creguis que no les hauries de fer. Jo hi ha cops que, o sigui, a mi em passa molt que en els exàmens em col·lapso i no em surten i no tinc les mateixes capacitats que una altra persona per aprovar un examen, però puc treballar el mateix i m'ho puc saber, però en un examen no sortir-me i tenir el recurs de la xuleta, però això no vol dir que m'estic enganyant a mi mateix. Vinga, què? I una xuleta, però i els treballs en grup? Qui no ha fet? Treu-nos unes xuletes. A ningú, a ningú, tres preguntes, eh? A ningú li fa ràbia escapar d'un examen i que una altra persona hagi fet una xuleta que hagi sortit bé i que hagi fet una nota i a sobre vingui vacil·lant que té aquella nota i tu saps que té una xuleta. No ho farà, ningú li farà, doncs és absolutament indiferent, encara que estigui això, no tothom ho vol dir, cadascú s'ho pensi. Si no et fa ràbia, un altre hagi fet una xuleta o no. A mi quan era estudiant, podia fer ràbia, perfectament. Segurament no tractava tots els casos per igual, eh? Segurament no tractava tots els casos per igual. Però, crec que sí, que hi havia casos puntuals que després em podia fer més. Una ràbia o una altra. Aquesta és una pregunta. I l'altra pregunta és... Si mai heu fet xuletes o no ho heu passat millor quan heu aprovat un examen sense xuleta, què hi ha d'haver? Quan has estudiat, has treballat i has fet una super i una altra sense reforç, ho heu passat millor, heu tingut més satisfacció que quan ho heu aconseguit fent trampes, pregunta, eh? I cadascú pot dir, depèn de les tendures o no. És en aquesta línia de afecto o no afecto els altres, és a dir, perjudico, mino la moral de la classe o no mino la moral de la classe. Jo com a professor igual que a mi, jo vull fer servir clar que són altres classes, funciona a la gent igual d'alegre. I l'altre és això. És realment millor, ho sentiu millor quan teniu una bona nota per vosaltres, que podeu anar a ajudar o no. Són dues preguntes i m'agradaria també que la gent que no ha participat us animéssim a participar una mica. Aquestes dues són fàcils. Aquestes dues són fàcils perquè són de si no o si no. Aquesta pregunta la trobo, eh? Aquesta pregunta la trobo. Vinga, aquesta línia de qual fer. Vinga, l'equipa per la teva. Vinga, què en penses? Va, et fa ràbia o no et fa ràbia? A veure, no, i no em fa ràbia. O sigui, cadascú el seu. Saps? Vull dir, a mi és el que facin els altres. O sigui, jo quan aprovo un examen perquè he estudiat jo, doncs em sento millor que si ho faig amb xuletes. Però et salvo, a vegades. La xuleta et salvo, a vegades, no? Sí. Va, continua. Bueno, a mi... Si una altra persona fa una xuleta i aprova i treu bona nota, jo és que em fixo en la nota, jo vull dir,
valoro per ell, inclús si veu la que està amb ell. És que és veritat, llavors. Però, sabeu la repercussió que pot tenir aquesta? I a quart d'ESO la pot tenir. Us imagineu que l'any vinent voleu anar a un altre institut perquè, per exemple, voleu fer el batxillerat artístic. I aleshores hi ha molta demanda i no hi ha places. Allà, en un moment de desempat, serà la mitjana de notes d'ESO. I resulta que aquesta persona que ha fet la jugueta i ha tret una millor nota que tu, malgrat que tu saps més, et passa per davant i va a l'institut a fer el batxillerat artístic i tu et quedes sense plaça, simplement per aquesta dècima. Que sí que té repercussió. S'han quedat callats, eh? I no hagués esperat soletes, ja. I estic posant un exemple que d'aquí dos mesos, tres mesos, l'estareu visquent, perquè sou vosaltres, de quart d'ESO. Jo, per la pregunta que fa en Pau, he de fer una confessió pública, que no havia fet mai, sobre les xuletes. I això que sent profe, jo recordo haver fet un cop una xuleta. Lo que ha dicho. Sí. Un cop. Jo estava a l'examen, vaig fer la xuleta, era petita, no sé, tindria algunes fórmules. I el profe ve, em mira, i jo, s'apropa, regojo, què estàs fent? I jo, re, aixeca la mà. Aixeco la mà i havia desaparegut la xuleta. Estava tan nerviós, suava tant, que s'havia quedat enganxada a la palma de la mà. I em vaig salvar. Però ho vaig passar tan malament que vaig decidir no tornar a fer xuletes. O sigui que això em va ensenyar. Jo volia dir que a mi em sembla malament que és com que això és l'exemple que has anat de la nota més alta, més bé, que una persona se la caracteritzi per les notes que treu, perquè, o sigui, a part com de les notes, o sigui, una persona no és una nota, llavors és molt darrere. Llavors, tot i que, o sigui, també, de veure com les capacitats de cada un, sinó que s'hauria com de valorar com l'esforç o el que fa com una persona individual en comparació a la resta i qui s'ho mereix més o no. Perquè potser una persona, jo que sé, per exemple, treu un 5 just, però s'ho mereix més que una persona que té un 10. Perquè hi ha com més treball darrere i... Molt bé, Pau, diuen. Molt bé. I els treballs en grup? No us heu trobat mai treballant en grup i que hi ha l'estillo, la listilla de torn, i que al final acaba tenint la mateixa nota bona que vosaltres si no ha fet res? Us ha passat o no us ha passat això? A veure, sense dir noms, podeu... No, cal que digueu no. Molts cops també hi ha una nota individual. Però no hi ha nota individual? Sí, una mica. A veure, igual que jo he fet aquesta confessió, algú de vosaltres pot confessar i se li perdonarà. Dir, jo no he fotut res en aquell treball de grup i em van posar un 8. La nota ja està posada, això sortirà aquesta afirmació. Sí, digues. Bueno, a part de lo d'abans, que jo crec que saber el temari, o sigui, que treure bona nota no vol dir saber una cosa, perquè tu t'ho pots estudiar el dia anterior o tindrà molta memòria i el dia següent ho vomites tot l'examen i treus molt bona nota. I potser una persona que sí que s'ho sap no sap quina data està... Bueno, d'aigua. I, o sigui, que si et demanen aprovar, o sigui, et demanen que aprovis, no que aprenguis. O sigui, que treguis més d'un 5. I si et diuen que has d'aprovar, doncs tu vas el possible per aprovar. No sé. Es mereix un aplaudiment. Es mereix. Et demanen que aprovis, no que aprenguis. Eh? Té la marinera. A veure, allà tenim Pau. A veure, ai, ja tremolem. Certament, el debat de com avaluar o no avaluar és una cosa
la fins als alumnes, i fins a l'estat moltes vegades no poder comptar més justament amb les persones que estan avaluant-se. Per tant, tot el tema xuleta, recursos, a la mesura que pots considerar injusta la puntuació, és una autojustificació més de fer certes estratègies. M'agradaria fer un salt i portar-ho al que hem debatut moltes vegades també a la classe. Deixem els exàmens. Anem a la classe dia a dia. Aquella gent que, com aquest equip, ara cada equip és una persona, com aquests dos equips que porten un bon nivell, porten un bon nivell de l'assignatura, i com que porten un bon nivell de l'assignatura i saben que si s'apliquen una mica faran un 8 o un 9 i si no s'apliquen gaire doncs faran un 5, decideixen que a classe no fan classe. Els partits de futbol no juguen futbol. A classe el que estan és xerrant, molestant, despistant, ni sutilment ni sutilment. Hi ha un seguit de gent que li costa una assignatura concreta, una altra assignatura, i s'està esforçant. I ha de suportar aquest soroll de fons constant, aquest joc de distreure, d'acord? Jo he estudiat, jo no sé, per tant, tinc dret a molestar, a no participar, però total a mi no m'afecta des de la classe. I no són les coses que s'arreglen el dia a dia a classe. Aquest, la mateixa pregunta que us he fet abans, però bé. I a cada assignatura aquests perfils canvien, si no ho han conscients, perquè hi ha un que hi haurà les llengües, un altre hi haurà les tecnòmiques, uns altres la tecnologia. Aquesta figura, vosaltres noteu que ja canvia la classe quan els que s'interessen per l'assignatura, els que els van bé, es tiren. I les classes també són diferents, que quan els que van bé es dediquen a molestar. Em pica molt quan els que van bé, en lloc d'ajudar els altres, perquè tenen una postura negativa, molestona. Les classes se'ls fan més pesades o no se'ls fan més pesades? Això, m'agradaria també, és una pregunta fàcil, crec que, a més, la primera cadascú, m'agradaria que ens la responguéssim. Perquè més enllà dels exàmens, i aquesta visió que podeu tenir, que el problema és que proveu, la idea, finalment, s'acaba la part de l'ESO obligatòria, esperem que quasi ningú de vosaltres l'estic repetint aquí l'any que ve, d'acord, si cal, aquí estarem per tornar-vos a ensenyar el l'ESO, perquè el que hem de dir a vosaltres, la part aquesta integritat i l'opció és molt important, és una decisió individual. Noteu o no noteu aquesta diferència i us empipa o no us empipa que el que va bé es dediqui a molestar en lloc d'ajudar. Però és que el problema és que la gent aquesta, que ja s'ho sap, que es molesta a classe, després fa un examen, treu molt bona nota i acaba traient més bona nota que tu en aquella assignatura, tot i que a les classes estigui molestant. Sí. No, considero que va per ell i que un cop ha dit just el poble que li ve de gust i ja està. Però aquella persona, tot i així, acaba traient més bona nota que tu. O no. O sí. Sí, cert. Bueno, que tens raó, però que potser la nota no ho és tot. És el fet de... Sí que ho és. Sí, sí que ho és. Com tu has dit, depèn de la teva nota, arribaràs a un lloc o a un altre. Sí, i passeu el micro. Però és que és això, a mi també em fa ràbia, saps? Però també he vist molt del tema del professor que avalua aquell alumne. Si la persona que treu 9 o 10 als exàmens però no dona 8 a classe, jo com a professor el que faria és apurar el suspendir-la com a comportament de classe. I a la persona que li costa que potser no arriba al 5 o al 6, jo l'aprovaria perquè si s'ocorre a classe, entrega les feines o entrega tot, jo l'aprovaria i a l'altre suspendria. I pot dir a la família qui vulgui que jo li donaré aquesta explicació que el seu fill dona la meva classe i que mira. Independentment de que la persona que xerra i molesta tregui bones notes o dolentes. Ara jo no vull entrar al tema de bones o dolentes. És, si tu saps que xerrant, fent follant a classe i tal, molestes i perjudiques els companys, és ètic que tu continuïs empenyant de cara als teus companys, i no parlo de notes ara. No, no és just. I què passa en la realitat? Què passa a les classes? Sí?
la gent xerra, fa follon, a vegades, no sempre, i això molesta. I el col·lectiu els diu alguna cosa? Hi ha alguna pressió del col·lectiu o simplement rieu les gracietes? Perquè, clar, una corresponsabilitat pot ser aquesta, que jo m'ho passo bé quan fan una mica de follon i no li dic res. Què m'opineu? Hi ha corresponsabilitat la massa anònima, callada, que no diu res i deixa fer? Quina responsabilitat hi ha? Massa anònima i callada? Va, que aquí estàveu fent tertúlia fa un moment, el tema. Ja t'ho he dit. A veure, què m'opineu per aquí? Ara estàveu xerrant més animades. I va. Vinga, va. Què n'opines? Et molesta o no et molesta? Que la gent parli a classe, faci follon? O sigui, a mi no molesta molt, però és que la gent diu que els valors, et diuen que els valors i tal són molt importants i que també t'ensenyen valors, però és que després els valors que donen un 25% i els valors que donen un 5% o un 10%, llavors en realitat t'estan ensenyant que el que importa és el que van a treballar. Vull dir que tampoc t'estan enganyant perquè parlis a classe, no? Que és veritat. A veure què diu la Generalitat, et passo la paraula. Per molt que tu et comportis malament a classe, si tu treus nous a tots els exàmens que compten un 80% de la teva nota, potser se't queda amb un 8, però suspendre no suspendràs per estar molestant a classe. O sigui, per molt que tu molestis a classe, l'importància que li estan donant a la teva actitud és d'un 10% d'una nota que és un 100%, que tot és un 100%, i l'actitud és un 10%. Aquesta és la importància que li donen. Sí, sí. Sí, Jan? Sí, perquè realment l'actitud al final l'únic que compta és per si el 7,5 te'l puja avui o te'l tires en el 5. Però us plantegeu que si vosaltres esteu a classe xerrant i molestant, potser vosaltres no us afecta perquè després, com dieu, aquest comparàs amb l'altre, però potser sí que esteu perjudicant a altres companys i companyes que els costa més aquella assignatura i que per culpa de la vostra actitud no poden estar concentrats en aquella classe. És a dir, algú, tothom està parlant aquí molt individualment, no? La meva nota, el meu 85%, no sé què, però penseu que amb la vostra actitud potser esteu perjudicant a un altre, i al final quasi tot anem a parar amb això, que es perjudica a un tercer. I una mica potser és que no tenim prou consciència que a vegades no ens tracta de si ens perjudicarem a nosaltres o no, sinó si ho fem amb un tercer. Això a algú li interessa o no? O li és igual, ens arriba així al del costat. Què? Volies? Sí, no... Aquest sí, és igual... Sí, sí. De sobte s'ha descobert alguna cosa. Eh? Sí, ja ho has entès i què no tienes? No sé, doncs no està bé, si molesta, no intenta molestar o el que s'ha molestat i les para. No sé, a veure, si tu estàs parlant, doncs hi ha alguna persona que s'ha sentit en cobrar i ja està treballant, doncs no està bé, no sé com està aquesta. Hem estat parlant una mica d'avaluació, que si el tema dels valors sembla ser que no té tant de pes a la nota final, que si és important o no és important, però m'agradarà sortir una miqueta del tema de notes i tal, però abans d'això voldria que el representant que tenim del Departament d'Ensenyament, el nostre amic i estimat Aleix,
Què n'opines de tot això? A veure, és veritat que venim d'una manera de fer en què els exàmens i aquest tipus d'activitats, treballs o coses, doncs s'avaluaven més amb un número, i és aquest número el que fins ara doncs sembla que té molta importància, però també és veritat que des de fa ja un temps les coses estan canviant. Ja no s'espera que la gent només aprengui coses i que aquest aprendre coses es tradueixi en un número, sinó que el que estem esperant és que la gent aprengui coses per després poder-les aplicar. Doncs clar, això és una manera nova de fer les coses. Aquesta manera d'aplicar-les, en diem les competències, és molt difícil d'avaluar, i amb això s'hi està. S'ha de canviar moltes coses i donar-hi moltes coses, des de ensenyar els professors a fer-ho de manera nova, perquè és una manera nova de fer-ho, i com a totes les feines, sempre que hi ha una innovació, doncs els treballadors se'ls forma, no? Aquest és un pas que s'ha de fer per força. Però d'altra banda, també ha de venir acompanyat d'una sèrie de mesures per part del departament perquè tot plegat tiri endavant. Aquests canvis no es fan d'un dia per l'altre. I precisament perquè som conscients de la injustícia, o de, més que injustícia, o perquè ha quedat obsolet el sistema antic, estem plantejant aquesta manera de fer nova. Això ha d'implicar un canvi molt gran, no només a l'hora d'avaluar, sinó a l'hora de fer les classes i de plantejar-les i de les activitats que s'hi fan cada vegada. I és que el canvi ja hi és d'alguna manera, perquè quan jo vaig començar a fer de profe fa 21 anys, fins que provisionalment he deixat de fer de profe fa un any i mig, doncs ja es fa molt diferent les coses. I aquests canvis costen una mica, però teniu raó. Teniu raó, no hauria d'anar per aquí, o no només hauria d'anar per aquí, o no en tot moment hauria d'anar per aquí. S'ha de buscar una manera de fer que tothom s'hi trobi còmode i que a la vegada sigui justa, que et permeti reflectir el que està passant a les aules. No ho farem d'un dia per l'altre, ho sento, perquè aquests canvis no es poden fer d'un dia per l'altre, però tothom, hi ha molta gent que hi està, amb els professors d'aquí, amb els professors de fora, molta gent que hi treballa. I a mi no consta que aquí s'estan fent moltes coses al respecte. Doncs, sí. I resulta que d'aquella xuleta que se'm va quedar enganxada a la palma de la mà, vaig poder veure una fórmula. I aquella fórmula em va permetre provar l'examen. I d'aprovar aquell examen vaig tenir una nota que després, quan vaig voler fer el batxillerat artístic, anava amb un de vosaltres i jo vaig entrar. Tu et vas quedar fora. I quina va ser la meva resposta? Oh, disculpa, perdona'm, les disculpes. Què opineu de les disculpes? Una disculpa ho perdona tot. Quan fas trampa, però has aconseguit el teu, i demanes disculpes. Què en penseu de les disculpes? Un simple perdó no fa res, no. O sigui, una disculpa acompanyada d'uns fets que et demostren que realment aquella persona està arrepentida de fer el que ha fet. Si no, un simple perdó no arregla res. S'ha de fer algú per demostrar que realment sents que t'has equivocat. Què opineu? Esteu d'acord? Perquè tenim un perdona, no lo volveré a fer famós, que sembla que això ens ha de fer oblidar tot. I tenim molts casos de corrupció contínua, que després d'haver-se embutxacat el que han volgut més, diuen, ha estat un error, disculpes, no tornarà a passar. I les víctimes? Què n'opineu? Les disculpes. Serveixen o no serveixen? Tu no has dit res. Vinga, què dius? Què? Les disculpes. El disculpar-te després que has fet un frau i resulta que tu surts perjudicada, jo no, però jo et demano disculpes. No ho tornaré a fer. Però? Crec que si realment et sap greu, doncs a la persona oportunitat que tinguis això d'un frau, segurament no ho faràs. Això sí que seria una pregunta, canviar, no dir ho sento.
perquè no siguin difícil de tornar a fer. Crec que es poden dir moltes coses, però després fer-les més diferent. Seria diferent. Espera, jo dic, demano disculpes i la plaça que jo he obtingut te la deixo a tu. Te la deixo. Això seria una disculpa. Demano disculpes perquè m'he fotut 100 milions d'euros a Andorra, però els torno a l'erari públic. Quina diferència veieu entre unes disculpes i unes altres? Com? Quines disculpes? Per què? Ui, aquells nois no han dit res. Vinga, com ho veieu? Les disculpes han d'anar acompanyades per fets o simplement... Sincerament. Ah, està molt bé. Pots repetir la pregunta? Les disculpes. Serveix simplement un perdó o hauria d'anar acompanyada la disculpa d'una... d'alguna cosa que no quedi que la persona perjudicada pugui beneficiar-se. Jo faig la trampa aquesta que t'he dit, jo he aconseguit la plaça a l'institut, et demano disculpes, però et serveix simplement les meves disculpes o no, les meves i la plaça que tu has obtingut. A mi sí, em serveix aquestes disculpes. Ah, molt bé. Vale. I ja. Bé. Recordeu un cas que vam comentar a classe d'esport que va haver-hi el tema de l'antidoping? Recordeu que hi havia un senyor que deia Ben Johnson, si no van dir a classe, que va guanyar 100 metres llisos aquella carrera que ara fa l'Usain Bolt. Llavors hi havia un senyor que deia Ben Johnson, corria molt, va córrer 100 metres llisos i va sortir l'antidoping i va sortir positiu. Va tornar a la medalla del rècord del món, 35 llisos del moment, i va servir la disculpa i va servir la medalla. Disculpa, no sé si es va disculpar gaire, la veritat, si no recordo. Crec que no. Però, en tot cas, va haver de tornar a la medalla als Jocs Olímpics. I després va haver un cas que vam comentar a classe, el tema aquest dels porros, del Gervasio de Fer, aquest gimnasta fantàstic, que a més a la mina té un gimnàs, que resulta que bé va guanyar la medalla olímpica i allò, l'esclari, la broma, la festa, es va fumar un porret, pim-pam, contra l'antidoping, positiu. Medalla fora. Ell va dir, no, que va ser un porro després de la medalla, que no ha estat positiu, que ja ni m'he donat per guanyar la medalla, clar, ell va quedar amb un núvol que no va quedar solucionat. En tot cas, el Dufier, per moltes disculpes, la medalla crec que no li van tornar. Després d'haver-hi els Jocs Olímpics, va guanyar, no va celebrar-ho de cap manera, va passar l'antidoping i justícia divina, no? Però aquella medalla, que en teoria havia guanyat, va quedar perduda. Que també és un cas ètic i complicat de dir, no? Perquè, evidentment, drogar-se també està en contra de l'olimpisme. En aquest sentit, també és just que l'hagués perdut. L'esperit olímpic és net i la droga, evidentment, no pot estar al costat de l'olimpisme. Molt bé. Ara donaré una última paraula en Pau. Després, si us sembla, perquè hi ha arribat algunes persones que no estaven aquí al principi, podem fer un nou visionat del vídeo i en Bernat tancarà l'acte. Pau? Jo voldria tancar amb la idea de una última ronda de l'idea que tenia inicialment del grup. Són els altres, les democràcies, si tothom ho diu, i com heu d'anar treballant en grup una mica, el que us emportareu a un institut, ja sigui aquest últim any o sigui d'aquí dos anys, són els vostres companys, el grup, el treball del grup, la decisió, bàsicament, del grup. I com dinamitzeu això, i com es lideren aquests grups, com es donen suport en aquests grups, o deixen de donar-se suport, és a dir, si t'acabaràs intervenint més un, intervenint més uns altres, però en el fons és amb el suport, cal comptar amb tot el grup. I ho hem dit moltes vegades a classe, tothom pot tenir un dia de tonto, fer bestieses,
moltes vegades el problema és si el grup ho acompanya o el grup no t'acompanya, això, no? I llavors, en aquest sentit, moltes vegades hem observat de les notes que comento, jo porto molts anys fent classe, i no és mig punt, són tres punts. Tres punts de la mitjana de la nota d'aula varien en funció de si hi ha un bon ambient de classe o un mal ambient de classe. I això passa, i voleu posar un lloc també en els motors que heu pogut suspendre molt, us heu posat totes les piles al següent tema, i és que ha sortit sol. El tema ha sortit sol. I no és només que els que tenen un 10 creguin un 7, com va ser, no, és que els que podien treure un 5 passen per un 2. I al revés, els que normalment podien treure un 2 se'n sortirien amb un 5. I els has fet treure un 10. I això es passa. I el mateix grup, com que li ha anat bé, el següent tema potser la lia, i des d'on enfonsava. I que no és només el punt individual, el funcionament del grup és molt important. I a partir de l'any que ve, se'ls acaba la etapa obligatòria. Per fer l'any que ve, cadascú triarà unes branques diferents i el grup és el que tindreu per ajudar-vos. Tant en les situacions com és que si passem, ja no en sortim, empatem i fem frau, com justament quan us hagueu de plantar. Quan hagueu de dir que no, necessiteu el grup. Us sentiu amb forces? Us sentiu còmodes recolzant algú que es planta? O us sentiu més còmodes callant i després quan s'acaba la classe dient no, no tenia raó o el que sigui. Us sentiu còmodes recolzant la persona de la vostra classe que diu una cosa incòmoda una mica pel grup? O no? Us sentiu més còmodes callant i no anant cap tota l'ala i després passant-vos de que la situació està molt malament, les relacions estan molt malament, les persones són un desastre, etc. Aquesta és són unes preguntes per mi molt important perquè vosaltres us anireu fent gran de partida allà i cada vegada tireu més el vostre camí. Són els vostres encerts i els vostres errors. I en fareu, en cometreu molts errors. És com viureu l'any com els errors, com aprendreu a demanar disculpes i com tindreu un grup per ajudar-vos a no cometre tants. Per tant, la pregunta és aquesta. Us sentiu còmodes recolzant algú que diu una cosa que és incòmoda per al grup, que no és la cosa amable o simpàtica o així, no? Algú vol respondre a aquesta darrera pregunta d'en Pau en públic o simplement us queda aquí en el cap, sí? Sí. Jo sí estic d'acord amb el que està dient aquella persona, per molt incòmode que resulti dintre del grup, si jo tinc la mateixa opinió que ella, no m'ho quedaré callat, perquè si aquella persona ja té el tema, doncs parlem-ho. No, si és algú que s'ha de parlar, tot i que no sigui una situació còmoda, si no féssim les coses perquè no són còmodes, no faríem res. Els que no heu parlat, sembla ser que continuen sense voler parlar. Sí, Fran? Va. A mi m'agradaria dir una cosa, tampoc no té molt a veure amb això, i és que em molesta molt quan un professor, en plan, potser que no estiguis a pena classe, ni siquiera estiguis seguint el que estan dient, i que no estiguis molestant a ningú, estiguis al teu rotllo i que et vinguin a dir que estiguis atent, en plan, no és més que algú que t'afecta a tu, no t'ha de dir que estiguis atent, si no estàs atent em suspendràs i és culpa teva, però no t'ha de venir ningú a dir fer això o l'altre. Jo, per exemple, a mi, anglès, he fet 5 anys d'anglès a fora, tinc un nivell molt més alt que el que fem aquí, ni siquiera segueixo el que fem a les classes perquè m'és igual, no m'importa, perquè em planifico molt assumir això, i aprovo els exàmens perfectament perquè ja ho sé, a les classes estic dibuixant, fent el que sigui, i algú m'hauria de dir, estigues atent, perquè ho sé perfectament, i jo el que s'avalua és els teus coneixements, no amb l'actitud de fer alguna cosa que ja sé perfectament, no sé. Això és, jo crec que és una altra de base, que és el que s'avalua, o es deixa d'avaluar, i ho podem parlar en un altre moment. Per això no encetaria aquest debat aquí, perquè crec que no toca aquest debat, però no per refugir aquest debat, ho podem portar, i més com en teniu a classe de valors, l'agafaré i la setmana vinent el portarem a l'aula, però ens quedem amb la pregunta d'en Pau
rumieu aquesta pregunta. Ara veurem el vídeo i jo, com després que haurà l'acte Bernat, només us voldria demanar un favor, que quedi entre nosaltres, que no surti d'aquí el tema de la xuleta, sisplau. Que no surti d'aquí, d'acord? Vinga, gràcies al vídeo. Sense tampoc cap vocació d'edició de ningú, que això és una escola i és un centre d'ensenyament i no és un centre moral. Però jo crec que és interessant que entrem aquests debats. Per tant, no sé si us ha semblat interessant, heu de dir que sí. I jo vull agrair a tu, perquè crec que us et coneixien i jo no, i crec que ha estat molt interessant. Per tant, un aplaudiment també per ser responsables de la Fundació per el Departament d'Ensenyament i pel vostre currículum que mai ha fet cap xuleta. Bon missatge. Molt bé, doncs anem al pati.